Llegeixo Te deix, amor, la mar com a penyora, de Carme Riera. Des d'aquí, des de la meva finestra, no puc veure la mar. Només uns núvols de mal color, desfent-se, i la punta d'agulla del temple del Tibidabo. Res de bo. Cases de pisos altes i lletges, amb flors esmorteïdes als balcons, i veles grogues rostides pel sol. No puc veure la mar perquè roman en fora d'aquí, a l'altre cantó de la ciutat. Endolada, greixosa, quasi pudent, agòmbola com una dida. Vaixells de càrrega, iots i golondrines ancorades en un racó del moll. Aquesta mar no s'assembla gens a la nostra. És una llenca metàl·lica, sense transparències ni color canviants. Coagulada a redols, endurida, perquè l'enyor. L'enyor només perquè en veure-la pens que tu restes a l'altra banda i que de mar a mar, de riba a riba, hi ha menys camí que de ciutat a ciutat. Enyor la mar, enyor la immensitat blavosa, la petita immensitat blavosa que semblava el trànsen a la cabina per l'ull de bou d'aquell migdia de primavera. Camí de l'illa. Perdona'm, anava a demanar-te si te'n recordes, pel gust que em digues que sí, que tot sovint els ulls se t'amaren del blau encisador d'aquella mar nostra i et perds entre una bafarada de records llunyans i un poc estantissos. Quants et fa d'aquest viatge? Em renec de contar-los, perquè tal volta pugui encara donar-te la mida exacta d'hores, minuts i segons, com si es tractés d'un problema de matemàtiques elementals. No te n'estranyes, vaig fabricar-me un calendari d'ús personal on els anys, els mesos, els dies començaven el mateix instant. El punt exacte en què la blavor era perfecta. El teu cos de seda, tèbia, dolça, suau la llum que s'escolava. Érem més joves, menys conscients, plens d'una innocència perversa, quasi maligna, d'àngel rebel. Em sap greu emprar aquests mots, que potser et faran pensar que sent remordiments, que no estic tranquil amb la meva consciència. Tenia 15 anys. Una cançó del duo dinàmico, el conjunt de moda, parlava de nines tendres, com flors, i tu, per fer-me enrabiar, la cantaves. Tenia 15 anys, i ells foren, en part, la causa del nostre trencament. Em complau, per l'altra banda, pensar que vaig arribar a tu en el moment més crític de la meva adolescència, quan començava d'ésser una dona, i que tu influïres poderosament perquè acabés de ser tal com soc. Durant aquell curs, el curs de 5è, vaig baratar els mitjons de colors per mitges fines. Vaig estrenar les primeres sabates de tacó i un vestit de festa. Era vermell, de vellut, lleugerament escotat. Me'l posava els dimarts per l'anar al concert del Teatre Nou. Teníem entrades de franc que enviava al col·legi el patronat dels Amics de les Arts. A tu no t'agradava com desgraciava la música aquella orquestra provinciana, que feia tot el que podia amb els violins, les trompes, els timbals, malgrat el resultat grinyolenc i esquerdat de la seva acusació. Però venies i t'asseies en una butaca a prop de la nostra llotja. Tancaves els ulls mentre els llums restaven apagats, il·luminat tan sols l'escenari. De tant en tant m'adonava d'un pipelleig, obries lleugerament les parpelles i de cua d'ull me'n miraves. Un dia em vas dir, sortíem d'un concert d'escoltar Bach, que jo et futurava amb l'esguard. Em preguntares què et volia demanar amb aquella manera de mirar-te, com si et busqués l'ànima. Jo et vaig contestar, me'n faig creus de la meva sinceritat, que sempre mirava així, quan algú em cridava l'atenció. I fou llavors quan tu, per primera vegada, posaves les teves mans sobre els meus cabells. Em feres tremolar de cap a peus i vaig empeguir-me. M'agradaven tant les teves mans, són tan formoses encara, dits llargs, pèl blanca, ungles polides. Em sentia feliç quan m'agafaves la meva mà entre la teva i passejàvem com dos enamorats per la ciutat. Em mostrares molts dels racons que temps ençà, del temps de la teva adolescència, quan en nasqué l'afició de caminar a hora baixa, molta estona, per llocs solitaris, descobrires. Els meus ulls, que eren els teus, jo veia el món com tu el miraves, captaven matisos, colors, formes, detalls que a tu et semblaven sorprenents i nous. M'afalagava tan interessar-te que m'esforçava per endevinar i traduir les teves reaccions, fent-les passar per meves, quasi inconscientment. Avui, encara, avui tants de distància, sóc capaç d'entusiasmar-me recordant des d'aquí ulls clubs, el barri mariner del Carme, el Putxet, ple de costes, escales, manxetes i olor de peix, que t'evocava algun indret de Nàpols. A la vorera esquerra del moll, els nins anaven despullats, jugaven amb cans i moixons i les dones encampuixades, brutes, xerraven cridant damunt dels portals. O també puc, sols em fa falta el teu contacte, seguir el teu pas morós pels vells carrers empedrats, de façanes senyorials, camí de la Seu,
traspasso la porta del mar, fa pudor d'encens. Sortíem al camp algunes tardes. L'aigua esclatava a les síquies. Els ametllers començaven a engestir un cel de nou, entre altres branques. Amb tu vaig conèixer 2 pobles abandonats, Foslluc, d'on sortia por, i Vineparraix, arrasat per un temporal, que trobàvem després de caminar bastant. Muntanya amunt, entre els petits boscos d'alzines i pins i garrigues de mates i romaní. No solíem parar mentre durava l'excursió. El teu braç cenyia la meva esquena. De tant en tant, el meu cap es repenjava sobre la teva espatlla i tu em besaves com ningú no ho ha fet mai.